Per primera vegada a Molins de Rei s'ha celebrat la trobada de cooperació municipal Catalunya-Gàmbia amb l'objectiu de conèixer el col·lectiu de població migrada a la vila i treballar amb ells per debatre noves polítiques públiques. Ha tingut lloc a la Federació Obrera i ha comptat amb la participació de la delegació gambiana i la regidora de cooperació del municipi, Sílvia Guillén. Doncs avui ens hem trobat aquí a la Federació Obrera a diferents actors que participen en la cooperació a Gàmbia. El que hem fet és organitzar una primera trobada a Catalunya-Gàmbia. Fins ara s'havien fet dues trobades, sempre havien estat al país d'origen, a Gàmbia. En aquesta ocasió és la primera vegada que ens trobem diferents municipis, diferents actors que participem en la cooperació internacional amb aquest país, i el que hem intentat és ajuntar-nos tots i debatre quines són les polítiques municipals que s'estan fent des dels diferents ajuntaments, com el nostre, el de la nostra vila, i intentar establir sinergies i una acció comuna per poder ajudar al poble a canviar. També hi han participat altres ajuntaments, en concret el de Cerdanyola del Vallès, Malgrat de Mar, Mataró, Santa Coloma de Gramenet i Torroelles de Llobregat. A més, altres intervencions han demanat que cal desvictimitzar la figura dels migrats i han afegit que no només és necessari, sinó també una oportunitat l'establiment d'un projecte de ciutat compromesa, assumint la seva diversitat i treballant amb principis d'igualtat, interacció i participació ciutadana. Hem d'aprofitar tots els instruments que tinguem a la mà. I les diàspores, en aquest sentit, són un bon instrument, són un instrument potent, però són un instrument potent en la mesura que els utilitzem com a ciutadans i ciutadanes de ple dret de la ciutat. No com aquells que es preocupen de lo seu, sinó com persones que s'incorporen en tots els àmbits associatius de la ciutat, en tots els nivells polítics, socials, econòmics de la ciutat, i que amb el seu coneixement tinguem capacitat de fer polítiques públiques en destí molt més acurades i molt més especialitzades. En aquest sentit, a continuació, s'han conformat 4 taules de treball, en el que s'han tractat diversos eixos acordats prèviament. Una dinàmica en la que han participat tots els assistents per tal d'aprofundir, definir i determinar quines podrien ser les línies estratègiques d'intervenció a la ciutat.